La Covid-19 ha tingut un impacte sobre el mercat immobiliari durant el segon trimestre de l'any 2020 és un fet evident. En aquest vídeo intentarem analitzar 5 variables que així ho demostren. La primera de totes, i més evident, el preu de la compra-vendes. Durant el segon trimestre d'aquest any, a la ciutat de Barcelona, es van fer 2.179 vendes d'habitatges, suposant una reducció trimestral aproximadament d'un 33% i interanual de quasi un 42%. Si analitzem el que són els preus al metre quadrat, veurem que seguim amb la tendència d'estabilització d'aquests dos últims anys. La mitjana de preu durant el segon trimestre de l'any 2020 a la ciutat de Barcelona va ser de 4.109 euros metre quadrat, representant un descens d'un 0,65% trimestral i un 1,22% interanual. Si ens fixem en quin és el preu mig d'un habitatge a la ciutat de Barcelona, veiem que és de 348.707 euros, representant una reducció trimestral d'un 2,12% i un 3,26% anual. Un altre fet interessant d'analitzar és veure com els propietaris que tenen els seus pisos anunciats en els portals immobiliaris han rebaixat la seva expectativa, representant, respecte al trimestre anterior, una reducció de preus d'un 8,04% trimestral i un 7,27% interanual. Hem sentit a parlar també que la gent s'està comprant pisos més grans. Les dades del segon trimestre de l'any 2020 sembla que així ho demostren. La mitjana de metre quadrat d'habitatges usats venuts durant el segon trimestre a Catalunya va ser de 92,5 metres quadrats, d'obra nova de 101 i d'habitatge protegit de 80 metres quadrats. Una altra variable que hem vist afectada ha sigut la demanda d'estrangers. Hem vist que en aquest últim trimestre hi ha hagut un descens significatiu, tot i que a nivell interanual encara estem en números superiors a l'any anterior. Aquesta variable ha afectat més en províncies com la de Girona. Però si hi ha una variable que va lligada al mercat immobiliari de forma més significativa, aquesta és l'ocupació. Durant aquest segon trimestre de l'any 2020 hem vist passar una taxa d'atur del 10,45 al 12,78%, que suposa passar de 3.478.100 ocupats a 3.227.500. I fins aquí l'anàlisi del que entenem 5 variables representen millor l'afectació del Covid-2019 sobre el mercat immobiliari durant l'any 2020. Si us heu quedat amb ganes de tenir més dades, més a baix trobareu un link on us podreu descarregar un informe més complet amb les dades que ens ha facilitat el Col·legi d'Avis.